dels australians és una de les més primitives del món. Tenen molts mites que es transmetien de viva veu i pintaren les parts de les coves i a les escorces, juntament amb d'altres de caràcter màgic, esperits i animals. El seu art era un reflex de la seva manera rudimentària de viure i el realitzaven amb fusta, escorça, amb colors naturals, puntes de sílex, carbó, etc. Destaquen les representacions d'animals radiològiques que creien que els protegien. El 1960, Picasso va fer arribar als aborígens de la terra d'Arnhem l'admiració pel seu art. Des de fa poc, i per la influència dels pobles milanícits, fan pals totèmics que s'utilitzen en cerimònies funeràries i representen els seus avantpassats. Per la influència occidental, actualment fan talles d'ocells i d'altres animals amb colors acrílics i amb dibuixos que ja no tenen cap mena de significat.